elogiar dentro de la zona republicana. Mentre la repressió contra el PUM va ser àmpliament comentada a la premsa internacional, una altra repressió més callada i intensa es posava en marxa contra els anarquistes més radicals. Aquesta repressió va portar a la presó milers de militants de la CNT. He pogut comptabilitzar fins a 3.700 presoners. La CNT és conscient de que després dels fets de maig cal evitar reproduir dissensions al si de la República i això passarà com una mena de xantatge perquè la CNT plegui veles, però el xantatge pot més que no pas una acció decidida a favor dels seus presos. La CNT organitzarà només una defensa jurídica, no una defensa política a favor dels seus presos, perquè això hauria implicat defensar la revolució i assumir la voluntat revolucionària. Primer seran els tribunals els que jutgin i condemnin amb un mínim de garanties processals. Però l'obsessió per la dissidència farà aparèixer tota mena de tribunals especials. Els fotomatón, de justícia ràpida i expeditiva, les xeques i els organismes oficials, però sense cap mena de control. L'obsessió pel dissident és tan gran que la presó model haurà d'alliberar els presos anomenats feixistes per poder-hi encabir els antifeixistes. Un d'aquests organismes serà el Servei d'Intel·ligència Militar, el CIM. I el CIM, aquí a Barcelona, fa unes accions molt dures, teòricament perseguint els quintacolumnistes, però en la pràctica carregant-se tota la gent que pot oposar-se al comunisme. Però el CIM tindrà un gran competidor. Els agents soviètics s'han instal·lat al Ministeri de l'Interior, a Barcelona, i controlen dues seccions especials. La 7, amb 100 homes, s'encarregava de punxar telèfons i censurar cartes i telegrames, mentre que la secció 3 reprimia sense contemplacions els anarquistes i altres dissidents. Durant 3 dies, Barcelona rebrà 13 onades de bombardejos. És una ciutat desbordada, amb milers i milers de refugiats. Morts i 1.500 ferits serà el balanç de la pluja de bombes. A final de mes, Lleida serà arrasada mentre la població fuig de nit. Mil morts i 1.500 ferits serà el balanç de la pluja de bombes. A final de mes, Lleida serà arrasada mentre la població fuig de nit. Sota control del CIM, a l'abril de 1938, es van posar en funcionament 6 camps de treball a Catalunya. El ministre García Oliver els havia creat per redimir la pena, però la gran paradoxa serà que hi aniran a parar anarquistes, pumistes, brigadistes, capellans, carlins, falangistes... Albert Galícia tenia 20 anys quan el van detenir a Calella per falangista. Va ser hoste del camp de treball número 6 de Falset.
i anàvem a la muntanya a obrir trinxeres, o com una espècie de pous per fer nius de metralladores. I això va ser la nostra feina. El bo és que cap defensa, les que vam fer nosaltres i els altres, dels sis camps no van servir per res. La duresa de les condicions de vida i de treball serà tan intensa que no seran pocs els que intentin escapar d'aquests camps de treball i molts, evidentment, hi deixaran la vida. Els noms que sé dels morts d'allà, o quasi tots, són de la CDT del PUM. Eren molt bèsties, molt bèsties. Doncs miri, en el sentit que el jefe del camp, quan van arribar a puesto, diu: los que estén enfermos que lo digan porque los pasaremos a servicios auxiliares. I en van sortir de 15-20. I l'endemà al dematí els va fer anar a fer una fossa al costat de la tàpia del cementiri, els va fusellar i els va enterrar. De matinada, un camió del diari Solidaridad Obrera surt de la casa CNT FAI cap a França amb els arxius anarquistes. L'endemà, les tropes franquistes ocupen Barcelona. Comença l'escorcoll dels locals de la CNT, la FAI i les Joventuts Llibertàries. 11 camions traslladaran el botí de guerra cap a Salamanca. Al castell de Figueres se celebra l'última reunió de les Corts Republicanes. El president del govern de la República defensa una mediació internacional amb tres garanties: independència, amnistia i llibertat. Juan Negrín vol resistir fins al final. Mentre els diputats marxen cap a l'exili, a Madrid, es prepara un cop d'estat contra Negrín. ¿Quién promueve y quién respalda esa sublevación? Pues todos, menos los comunistas y los negrinistas. Fuerzas tan dispares como pueden ser socialistas prietistas, socialistas caballeristas, anarquistas, republicanos, etcétera. Y los propios anarquistas. Por tanto, son todos contra el gobierno. O sigui, la república està desfeta. I clar, Casado i els anarquistes a Madrid...